Gràcies, presidenta. Conseller, en els últims 3 anys aquest Parlament hem aprovat diverses mocions, diverses propostes de resolució sobre política energètica per aconseguir més sobirania, per a fer més renovables, estalvi i eficiència. Fins i tot la darrera moció aprovada al juny es comprometien a fer una auditoria, a revisar el Pla d'Energia i Canvi Climàtic de Catalunya. Al mateix temps, el seu govern, al juliol del 2015, o l'anterior govern, publicitava a bombo i plateret un pacte nacional per la transició energètica que s'havia de signar a finals de 2015. Avui, conseller, 13 de juliol de 2016, el govern continua sense tenir política energètica, sense liderar aquest canvi de model i no sabem què pensen fer en aquesta matèria. És això el que voldria que ens comentés. Gràcies, diputada. Respon el senyor Jordi Baiget, conseller d'Empresa i Coneixement. Moltes gràcies, senyora presidenta. Senyora diputada, a dia d'avui, 13 de juliol, malauradament, el govern té molt poques, escassíssimes competències en matèria de política energètica perquè no són les que nosaltres voldríem, òbviament, i les voldríem tenir totes. Però que liderem i que no liderem, no. Perquè el Pacte Nacional per a la Transició Energètica l'estem treballant i ben aviat el presentarem a discussió i a debat de tots els grups parlamentaris aquí en el Parlament. Gràcies, conseller. Té la paraula la diputada. Conseller, és cert que les competències les tenim compartides per on tenim. I és cert que podríem fer més del que fem, com ha fet la Comunitat de Múrcia. Miri, la llei de la Comunitat de Múrcia d'Energies Renovables i Eficiència Energètica. Evidentment, a l'executiu de Rajoy li va portar al Constitucional i li va impugnar. Però miri, resulta que al maig del 2016 ha sortit favorable i podran fer el foment de l'autoconsum. Mitjançant les seves competències autonòmiques podran establir amb una senzilla directiva el foment de l'autoconsum i al·ludir a l'impost al sòl. Ho han fet ells. Això és sobirania, conseller. Això és exercir la sobirania energètica, cosa que aquí no fem. Vostè em diu que ja tenen preparat el pla de transició energètica. Doncs bé, esperarem a veure si en aquests 18 mesos el podem veure, perquè estem també pendents d'aquell famós pla d'energia i canvi climàtic, que és el marc que tenim i que vostès, el govern de CiU, van aprovar amb el PP. Encara no ens han explicat quins indicadors han complert, quins pressupostos, no l'han vingut a presentar en aquest Parlament. Per això li dic, conseller, que miri, el govern d'Escòcia, que és un referent per a vostès, treballa perquè el 2020 tota la demanda elèctrica sigui renovable. Aquí a Catalunya, ells han entès que el model energètic és una estructura d'estat. Aquí a Catalunya, com a contrapunt, des del 2013 cap instal·lació d'energia eòlica instal·lada, no tenim cap parc eòlic nou. Des del 2013 no tenim cap pla de tancament o previsió de pla de tancament de les nuclears. No hem fet res pel que fa a l'auditoria de la xarxa de distribució, un compromís que vostès van adquirir. Jo és el que li dic, pensa afrontar el seu govern el debat necessari de política energètica en aquests mesos que queden de legislatura? Gràcies, conseller.